El cuc que mai no havia vist el sol. Text Elisa Ramon. Il·lustracions Francesc Rovira. Hi havia una vegada un cuc que vivia sota terra. Mai no havia sortit del seu cau. I el que més li agradava era xerrar amb els seus amics i donar-los un cop de mà. La formiga era la seva millor amiga. Ella li explicava que fora d'aquell cau hi havia un món que no s'acabava mai, ple d'herbes i de flors de tots colors, i de bestioles grosses i petites, inofensives i perilloses. També li parlava del sol. «No hi ha res com el sol», sospirava amb cara de beneita. Li deia que el sol escalfava la terra i l'omplia de llum. I tant li parlava del sol que el cuc va decidir treure el nas per veure'l. Però justament aquell dia feia rúfol. «On és el sol?», va preguntar el cuc a una marieta. «Avui no ha sortit», li va contestar. «I per què?», va voler saber el cuc. La marieta, que tenia ganes de fer broma, li va dir: «Perquè canta el grill». Llavors, el cuc va demanar al grill que callés perquè espantava el sol. I ell havia sortit expressament per veure'l. «Cuc ignorant», va fer el grill molt ofès. «Ningú no canta millor que jo. Has de saber que si el sol no ha sortit és perquè no n'ha tingut ganes». I amb un posat molt digne, se'n va anar a cantar cap a una altra banda. De cop i volta, va començar a ploure, i el cuc es va aixoplugar sota una fulla d'enciam. Al cap de no res, s'hi va afegir un escarabat. «Aviat pararà de ploure», va dir l'escarabat, que en sabia molt d'això, de la pluja. «I sortirà el sol?», va preguntar el cuc. «No ho crec. Està massa ennuvolat», va fer l'escarabat sense dubtar gens ni mica. Tan bon punt va acabar de ploure, l'escarabat se'n va anar cap a casa seva i el cuc es va posar molt trist perquè no podia veure el sol. Abans de tornar a entrar al seu cau, va fer un darrer cop d'ull al cel. Aleshores el va veure, gros, lluent i poderós. La formiga havia fet curt. A correcuita va anar a buscar la seva amiga. «He vist el sol! He vist el sol!», cridava tot nerviós pel seu descobriment. «I ara?», va dir la formiga mentre parava de treballar uns instants. «No pot ser. Fa un dia molt lleig». «Que l'he vist, l'he vist», tornava a dir el cuc. «És gros, rodó i lluent». Així doncs, com que el cuc insistia tant, la formiga el va seguir fora del cau. «Encara hi és», va fer el cuc assenyalant per damunt del seu cap. Llavors va passar una cosa ben estranya. El sol va tremolar i tot d'una va caure. Plof! Va anar per a terra i es va esclafar. Després de l'ensurt, la formiga va començar a riure. I com reia! Reia tant que no podia ni parlar. «Això és un préssec», va dir sense parar de riure. El pobre cuc no en tenia res de res. I mentre la formiga es petava de riure, un cop de vent es va emportar els núvols i va aparèixer el sol. «El sol!», va exclamar la formiga. Era gros i lluent, molt gros i molt groc, i no s'acabava mai. El cuc va sentir l'escalfor del sol i tot el seu voltant es va omplir de llum i de color. Que n'era de bonic el sol! Aleshores, el cuc i la formiga van mirar el préssec. Vessava suc per totes les bandes i feia una olor molt dolça, i el cuc i la formiga van fer el que havien de fer. Que n'era de bo el préssec!